un any més obre les portes superant les expectatives generades de les edicions anteriors, tant pel que fa a presència d'empreses com a qualitat i quantitat de novetats, com evidentment assistència de gent, i en aquest cas, en el cas de l'estand de Catalunya, també amb increment de la presència d'empreses catalanes. De fet, estem ja sobre unes 105 empreses aquí. El que desitgem és que les empreses que hi ha aquí presents de Catalunya puguin fer encara més el que han fet altres anys, que és incrementar el seu volum de negoci, les seves possibilitats de contacte amb altres possibles partners. De fet, és un gran aparador mundial. Han d'aprofitar la possibilitat extraordinària que a Catalunya i Barcelona es converteixen en la capital mundial d'una tecnologia que és veritablement la tecnologia tractora d'aquesta revolució industrial.